Senyors telespectadors, com va aquest matí de diumenge? El programa especial d'avui tractarà de l'anarquia a les aules. La meva classe és una anarquia absoluta. Els meus alumnes es barallen entre ells i les classes no... No és que em vingui de nou, però... La meva classe funciona de primera. Sisena classe. Un trencaclosques de vidres de maquillatge. Benvinguda. Jo? Sí? Quin cap! Oh, és com un jardí de flors. Increïble. És preciós. Senyoreta Hibiki! Hola. Ha vingut a comprar? Sí, vosaltres també? No, nosaltres no. Teníem una estona lliure. Què ha vingut a comprar? Un vestit de bany. Aviat obrirem la piscina. I la humeda? És que havia quedat. El seu xicot és model. Oi que és genial? Model? No s'està de res. Senyor Mori! Qui crida? Senyor Mori! Remuntada salvatge! Quina canya! Baixeu més al centre de gravetat. Sí. Heu de mantenir l'equilibri amb les mans. Sí. Per cert, avui tampoc no ha vingut. L'Oki, oi? L'hem convidat una pila de vegades, però mai no s'hi apunta. Ara qui penso? Era aquest dimecres que ve, oi? Que obrien la piscina? A quina hora? T'has comprat aquest vestit de bany? Bé, amb aquest suposo que podràs dissimular el teu cos d'home. Que era força car? I t'amoïna el lloguer? Això és una despesa necessària, però no treu que encara siguis un estofat de gos en potència. Àvia, creu que sóc anormal? Per què em preguntes això? Veurà, és que al començament em negava rotundament a anar a comprar-me un vestit de bany. El capdavall és de dona, i encara que em vesteixi de dona, per dins continuo... Sent un home. Em comprèn, oi que sí? En canvi, quan he vist els cosmètics i els complements, m'ho he passat molt bé. M'he engrescat tant que, miri... Oh, te'ls has emprovat? Quan he entrat a la llenceria m'he emocionat i abans que m'adonés de res ja era pagant a la caixa. Quin problema hi ha? Doncs que jo sóc un home. Mira't. Has de ser més transigent. M'estic acostumant a transvestir-me? Medusa, no em miris amb aquests ulls. Digue'm alguna cosa. Bon dia tingui. Hola, amic Mori, feies d'això? Els meus deixebles hi han insistit molt. Són una font d'informació molt valuosa. No podia negar-m'hi a engegar-los a pastar fang. Tornar a ser un heroi de les onades deu ser dur. Jo me'n vaig a fer una becaina. Ens veurem a les 12 en punt, on ja sap. Adéu. Sí. Digues, on heu anat? A la piscina de la ciutat del costat. L'he deixat fascinat amb el meu cos 100% dinamita. Ai, senyor. Vosaltres tampoc no us hauríeu de passar la vida envoltades de noies. Diuen que la vida d'una flor és curta. Heu de quedar tenir cites. Ja n'hem tingut una, nosaltres. Amb qui? Amb la senyoreta Hibiki. Ah, sí? Però ha sigut molt divertit. Sí, ha sigut genial i ens ha convidat a prendre gelat. Oi? Jo he fet un petó al meu xicot. Això és un túnel? És el somni dels surfistes. Vaja, vosaltres feu surf? Potser també ho hauria de provar. Ja. Per cert, et volia comentar allò que ens va ensenyar el senyor Mori l'altre dia. Sí, allò. Digues. Hola, què me'n dieu? Anem al cinema aquest diumenge que ve? Ho sento, et diuen que la setmana vinent hi haurà onades molt guapes. Mijo, ets una noia sorprenent. No n'hi ha per tant. És vulgar. És vulgar. Sí, és veritat. No t'hauries de comportar com una noia fàcil. Què has dit? Torna-ho a dir, si tens pebrots!
Sí, ho repetiré fins que me n'atipi. Què? Una baralla? Sí! Sou uns imbècils! N'estic tic de vosaltres! Tu calla! Què deies, papa? Quins animals! Fan pena! Però es pot saber què feu, nois? Per què us barallàveu? Com vulgueu, després me n'explicareu els motius, entesos? Seiko no té prou sal. Com de costum no ens ha sortit bé. No ens podrem casar, noia. Ja ho veus, jo no em podria casar ni que volgués. Per què estàs a la defensiva? Mira qui parla. Per què esteu totes tan nervioses? Doncs tu ho estàs, Fujio. Parla per tu, Seiko. Fugo, tu què en penses? Què em penso? Estan molt estranyes, oi? No ho sé. Au, va, a favor de qui estàs? Jo no... Qui ha estat? Qui m'ha llançat l'amanida? Ha sigut tu? Què? Jo no te l'he llançat! És capaç! No passis de la classe! A favor d'ajudar-me! No et confessis els compliments! Silenci! Torneu als vostres llocs! Ho diu de debò? És la primera vegada que veig un grup com aquest! Així no puc fer classe! Anarquia a les aules. Oh, coi de barrets! Es pot saber què feu, nois? Senyoreta, què podem fer? Silenci! Calleu! Us interrogaré individualment a la tutoria. Un per un m'explicareu què carai passa. Vinga, parla'm de la causa d'aquella baralla. Geloses, estan geloses. Com que elles no tenen xicot, estan frustrades perquè no lliguen. No n'estem geloses ni res que s'hi assembli. Com que ella té xicot, es pensa que és superior, millor que nosaltres. I la Seiko també és una creguda. Que fingeixo ser casta i decent? Això no és veritat. Només són capaces de pensar una cosa així. Un cavallot forçut i una fresca. M'han anat a parar tomàquets i cogombrets a la cara. Jo no sóc una amanida. Doncs escolta, a mi m'ha tocat una poma al cap. Quina gràcia. Per què et fa gràcia ara i abans no te'n feia? Jo hi he intervingut per aturar-los, però en Fukai i l'Aoki m'han dit que me n'anés a prendre pel sac. Què li sembla? N'estic tip d'ells. Un interrogatori? Què hi ha per menjar? Oh, Quina ha estat la causa? doncs que aquell imbècil m'estava provocant. Jo no el provocava. Ha estat ell qui ha vingut buscant brega. En quin sentit? Ha deixat anar que els surfistes japonesos són com mocosos. Que se'n vagi a passeig. Els nois no fan altra cosa que fer campana. Però això no és cap novetat, oi? Sí, això és veritat. Normalment us hi resigneu, això, oi? Suposo. I per què avui s'ha tornat el motiu d'una baralla? No ho sé. Oh, això és un caos. Disculpi, Encara ets a l'escola? com que encara no m'ha cridat, em pensava que... Tu no cal que vinguis, Kuzuha. I vols col·laborar? Perdona, llavors seu en aquesta cadira, si us plau. Sí. No ho acabo d'entendre, però tan bon punt el grup d'en Fukai i el de la Himejima s'han començat a barallar. En un tres i no res, les discussions s'han escampat. És com si s'haguessin encomanat. És veritat. Pel que m'han dit, una part dels nois ha vist en Fukai i els seus amics barallant-se i s'han excitat. És a dir, que la ràbia i l'odi d'en Fukai i de la Himejima han afectat els altres alumnes. D'una manera o altra, aquells sentiments s'encomanen d'unes persones a les altres. És veritat, això? Sí, ho posava a no sé quin llibre. O sigui que si fos a prop d'algú que està de mal humor, jo també m'acabaria posant de mal humor. Ho veus? Els somriures també s'encomanen. De la mateixa manera que la ràbia i l'odi s'encomanen, el riure o el somriure d'una persona també es pot encomanar d'una persona a una altra. Per això no has de permetre que el teu somriure s'apagui, Kuzuha. Sí!
Quin desastre. Les persones tenen aficions de tota mena. No, això també és una font de maldecaps, però parlava de l'anarquia a la classe. La causa de les baralles són les cites i el surf, oi? És probable, però crec que hi ha alguna cosa més. Doncs els agafes pel coll i els fas buidar el pap. La vols fer servir? Si la fes servir, em farien això, mort! Ja, però acaba aquesta anarquia amb el lloguer. Apa, àvia. Què penses fer? Deus tenir un veritable caos. Sí, sóc un pas del desastre. Se t'acut alguna mesura? Ja ho veurem. Mori, vivim la joventut intensament, oi? Brillem amb una llum esplendent. Flash a tota potència! Com el flash d'una càmera! Són uns babaus, aquells. No podran fugir de mi. Al descans del migdia aneu tots al camp d'esports. D'acord? No moveu la corda amb bona coordinació. Jo passo. Ei, un moment. Espereu-vos un moment. Hem de treballar en equip. Treballar en equip, sentiu? Foucault, cada vegada em sento més responsable del que ha passat. Ho dius per la Omeda? Podria sincerar-te i disculpar-te. No ho puc fer. Per què? Si vosaltres sou amigues. Per això no em veig en cor de dir-li que jo també tinc el meu orgull. Clínica Aoki. Hola, tan beneit com sempre? Hiriki-chan. Jo només... Tot és culpa meva. Meva. I si els demanes perdó? Ho vull fer, però jo també tinc el meu orgull. Sisplau, que tothom faci les paus. Tothom té preocupacions de tota mena. Les baralles. Jo també em barallava molt sovint. Lluiten amb ells mateixos. Busquen una oportunitat. És la joventut. Amic Mori. Vivim la joventut intensament, oi? Lluïm intensament. Ara som aquí. Ara hem d'enfilar el tram final. Amic Mori, i la feina? Tinc vacances. Encara em queden 3 dies lliures. Visca, me'n vaig a llançar a la terra. Moltes gràcies. Realment són uns babaus. És en aquesta direcció. Haurem de variar una mica el traçat. Ni parlar-ne. Les normes especifiquen que nois i noies han d'anar a la piscina separats. Jo em faig càrrec de les noies i vostè dels nois. Li prego que transigeixi. Permeti'm que hi dugui nois i noies conjuntament només una vegada. Li suplico. Podria ser una bona oportunitat. Potser sí que és una dona. Ho descobriré. Ara farem un joc a la piscina. Què? Un joc? Fiqueu-vos tots a l'aigua. Però què pretén? Em pensava que m'havia donat carta blanca. Ara tant és. Ja veurà com les gasto.
Aquí no hi ha amics. Tots sou enemics. El darrer que quedi serà el guanyador. Ha quedat clar? Se suposa que esteu barallats, oi? Doncs va, no us aturaré. Comenceu! Et guanyaré! Coi d'idiota! Jo també! Què heu fet? Per què hi has d'anar tu, a dalt? Té raó. Què dius? Ets un imbècil, et detesto! Jo també a tu! Senyoreta Magua! No s'hi fiqui. Aturi'l, sisplau, s'estan barallant. No s'hi fiqui. Justament per haver-los aturat a mitja baralla se'ls ha acumulat de tensió. S'han de desfocar, si no la tensió es torna un verí pel cos. No em deixa altre remei, la desemmascararé! El maquillatge! No tinguis tants punts només perquè tens xicot! De ràbia et fa, busca't en un! Totes dues sou patètiques! Què m'ha de dir una que ni tan sols sap vestir-se amb gust? No et casaràs mai, ja ho veuràs! Moscota morta! Fresca! Cavallet salvatge! Oh! Oh! Eh? Visca, visca! Les he agafat! Les he agafat! He guanyat! Esperant mal. Aniré a aturar-los. Encara no. Ja veuràs! Visca! Kyosuke! Tu, de fet... És veritat, no sé nedar. Perdona'm, me n'hauria d'haver adonat. A mi també m'agradaria fer surf. No m'agraden els tomàquets. Eh? El suc de tomàquet. No suporto veure ni una gota. I jo tinc vertigen. No te'n riguis! Em feies una mica d'enveja i vaig perdre els estrips. Tenies una cita amb el teu xicot model i això em semblava una passada. A mi també. La veritat és que estava gelosa de tu, perquè pots sortir amb un noi i les coses et van bé. Allò era mentida. No li vaig fer cap petó. La veritat és que aquell dia em vaig barallar amb ell. Però com que us veia totes tan contentes, em vaig sentir com si m'haguéssiu deixat de banda. Noies, vosaltres us penseu que sóc una noia massa llançada, oi? Doncs tot és façana. Ets ben burra. Sí, i tu també. I tu també, Seiko. Sí. Deu ser fantàstic tenir alguna preocupació. Jo mai no n'he tingut de cap. Ho trobeu estrany? Fa per tu no tenir-ne. I vostè no ens farà cap confidència, senyoreta? Sí, esclar. Em penso que m'agraden els sostenidors. Doncs que els sostenidors... Però és normal que li agradin. I tant. Fins i tot agraden els nois. Els nois també? Esclar que sí, senyoreta. Quan passen per davant d'una botiga de llançeria, sempre miren de cua d'ull l'aparador. Són uns pervertits. Així m'equivocava. M'interessen els sostenidors perquè sóc un noi normal. Els de segon curs ja deuen ser a la piscina. És clar que sí. 3 centímetres per sobre nostre. Amic Mori, obre el darrer forat. 1, 2, 3! Em sap greu, aquí no trobareu la classe de segon. De debò? Realment sou uns idiotes. No mireu.